El servei d'acompanyament a, a, a persones grans LGTB eh, neix aquest... Eh, Bé, bueno, la idea ve de l'any 2012, aquest 2013 és quan s'ha materialitzat i eh, eh, neix de la idea de que hi ha una sèrie de persones eh, grans que, eh, bueno, que estan soles, eh, a vegades de forma de o sigui, són persones que realment no tenen a ningú que lles doni suport al seu voltant. Eh i després hi ha persones que sí que tenen persones que li donen suport, però que davant d'aquestes persones eh han d'amagar-se. I quan eh reben la companyia d'una persona gay, lesbiana, transexual, bisexual, eh pues tenen l'oportunitat dexplicar explicar -lo de la seva vida, tenen l'oportunitat de ser eh els mateixos, vale? I, i fa que, que puguin sentir-se millor, més acompanyats. Eh, parlem d'una generació on l'homofòbia bueno, eh, té una especial força. Això provoca que molta gent, a l'hora de relacionar-se amb gent de la seva generació, eh, hagi bueno, ha estat obligada a amagar la seva condició, les seves vivències... ¿vale? És una etapa on moltes vegades la gent pues explica mm, coses de la seva història de vida i són històries de vida moltes vegades inventades perquè la història real no la poden compartir. El que detecto jo a nivell professional són chasers de suport diferents, vale? O sigui, és una altra una altra manera de crear xarxa, que la major part de les vegades no es basa en en la família, sinó que es basa en amistats, vale? Però que són amistats que moltes vegades ja han ja ja van, bueno, desapareixen i i eh i falten espais on on es puguin crear amistats noves, vale? Perquè potser aquesta persona gran eh un cas hipotètic, és eh, una persona gran Eh, que no té molta mobilitat i per tant no pot desplaçar-se fins al Casal Lambda o no pot desplaçar-se fins al Col·lectiu o a la Conxinxina, em dóna igual, resulta que aquesta persona, si l'única oportunitat de relació que té és el casal del seu barri i el casal del seu barri eh, no té la sensació que sigui un espai segur, que sigui un espai amigable, que sigui un espai on es pugui eh, bueno, que pugui parlar d'ell mateix o d'ella mateixa com a persona gay, lesbiana, transexual, sense cap tipus de problemes, doncs possiblement aquesta persona de mica en mica o s'anirà tancant o s'anirà a obrint a gent però amb una història inventada, sense l'oportunitat de poder parlar de, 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 de les seves vivències reals. per una part, per suposat, qualsevol persona que, que pugui necessitar el, el, meu suport com a treballador social, pues, tenim una entrevista, valorem la situació. Si es detecta que el que té aquesta persona és un problema d'aïllament, un problema de solitud, vale, intentarem eh, trobar quins recursos pots eh, fer servir aquesta persona per donar resposta a aquest problema, vale, a aquesta eh, situació. Si es tracta d concretament d'una persona eh, gran, i que aquesta persona té dificultat per poder accedir a espais de relació, el que intentarem serà eh, que persones voluntàries puguin visitar aquesta persona de manera que, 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 bueno, que pugui tenir contacte amb altres persones LGTB, que pugui explicar la seva vida si vol, que pugui preguntar... Que, bueno, doncs un espai de relació però una mica a domicili. ¿vale? Uh, això és una mica continuar a, eh, amb la tasca que fan amics de la gent gran, ¿vale? una mica versionat, però va una mica en aquesta línia, no? d'aquestes persones grans que estan a casa, que no tenen l'oportunitat a vegades d'arribar a espais de, on relacionar-se no? i que puguin tenir eh, persones voluntàries que, que puguin eh, fer companyia de forma individual o diverses persones. en el cas d'una persona gran que havia de tramitar una sèrie d'ajudes, eren ajudes que s'havien de tramitar a través del centre de serveis socials, ¿vale? però aquesta persona quan, eh, no, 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 no sentia que el centre de serveis socials fos, un, un espai amigable. ¿vale? Al final el que van fer és dir, no et preocupis, anem, eh, anem junts, ¿vale? eh, jo vaig fer-te companyia durant l'entrevista tal i qual i si hi ha qualsevol problema eh, bueno, jo estic al teu costat i en un principi no hi haurà que, cap problema. Que, és. o sea, sigui, és, aquest cas, el cas d'una persona trans, ¿vale? i, el, i bueno, tenia la por de trobar-se amb una persona que no entengués la seva situació i realment va ser així. O sigui, realment la persona que estava entrevistant no, no, no entenia suposava eh, que suposava que aquesta persona ser trans i el fet de tenir una altra persona, que, un altre professional eh, que pugui donar suport a aquesta persona va fer que aquesta persona pogués demanar les coses que necessitava i que ara estigui gaudint de, de la prestació a la que tenia dret. El perfil de persona que, que necessita acompanyament eh, normalment és eh, persona gran, gay o lesbiana, perquè persones trans de més de 60 i escaig d'anys no, no conec, no, si existeixen d'aquí no arriben I, i són persones que el seu entorn d'amistats ha anat desapareixent, que amb la família no tenen relació i que si tenen relació amb la gent del seu voltant eh, és eh, veïns, veïnes, tal i qual, és gent amb la que pràcticament no tenen relació, o sea, sigui, tenen relació a nivell de suport, però que és això que comentava, que és amb una història inventada, amb una història de vida que s'han hagut d'inventar perquè no poden ser eh, ells mateixos o elles mateixes.